ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Ajiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que poder viure una vida normal. La tendresa i un cal i talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un cal i talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Per salvar el món culinari de Hong Kong de l'amenaça del general del sabor, el nostre Yoichi s'enfronta amb Kamon Kawai-chan, un dels 7 ganivets del general. Han de recórrer els 36 pavellons del temple Liao Ling en una batalla de gelatina d'ametlles. Mr. Ajiko havia preparat unes boles de gelatina farcides amb pètals de flors, però no són prou bones per a derrotar Kamon. Endavant! El camí dels 36 pavellons. Ostres, crec que el rei del gust té raó. Només he pensat com preparar les boles de gelatina, però cada plat necessita una presentació especial. Mare meua, quina multitud! Això està ple? És el districte de les dones. Així l'especialitat del mercat és vendre a molt bon preu productes que interessen a les dones. Ui, que bonic! Potser me'l compraré. Això també m'agrada. És preciós. Ai, que bé que viuen. Que tranquils que estan sempre eixos dos. Yoichi, agafa-la! Molt bé, ja vaig. Què? Ei, què et passa, Yoichi? I això? La bola de les meravelles. Meravelles? Sí, són boles de vori que porten unes quantes capes de filigranes tallades en l'interior. És una artesania típica de Hong Kong. Sí, és això. Això és el que em faltava. Ah, ja ho sé. Usaràs una bola com a plat per a les postres. No és això. Escolteu, el que busca és atrapar la llum del sol. Exactament. Eixa llum que ha il·luminat sempre les mil·lenàries tradicions xineses. El meu pla de presentació serà la mateixa llum del sol. Ei! És veritat que ja tens la presentació, Yoichi? Què? Què és això, Yoichi? Es pot saber per què talles un meló? Tot això són les restes del que t'ha eixit malament? Ming Ming, digues, què caram passa així? Yoichi ha vist una bola de les meravelles. Ha dit que farà el seu plat amb la llum. I des d'eixe moment no ha parat d'assassinar melons. Yoichi, però què vols fer? Una bola de les meravelles i llum? Sí, i tant! Ja ho entenc! Yoichi, ja sé quina és la idea que has tingut. Què? Però on va? Quina barra que té! Mira que abandonar Yoichi en un moment tan delicat. Deu ser que està rabiós perquè Yoichi el va vèncer. És un rancuniós. N'esteu segurs, xiquets? Crec que vos equivoqueu amb ell. Hu Feng no us deixa classe de xics. Veig que Hu Feng té la mateixa mirada apassionada del meu fill. Sí, Hu Feng també és un Mr. Ajiko. Ho he entès molt bé. No patisques, Yoichi.
Trobaré la manera de fer realitat la teua idea. Espera, tornaré de seguida. Protegirem els restaurants de Hong Kong i el món sencer! Biako. Camon és un mestre de la gelatina d'ameles. Això no es pot discutir, veritat? Sí, hi ha molta diferència de nivell. En eixe cas, m'agradaria saber per què el sume sacerdot ha triat eixe plat en concret. A mi també m'intriga. No entenc tampoc quines són les seues intencions amb esta decisió. Si el monjo Camon és vencedor de l'enfrontament, serà la fi dels 4.000 anys d'història d'este temple. Allò que és dels altres és meu. Allò meu és meu només. I este temple de Liao Lin serà meu. Allò que és dels altres és meu. Allò que és dels altres és meu. Allò meu és meu només. I este temple de Liao Lin serà meu. Espera i ho veuràs, sume sacerdot. I ocuparé el teu lloc d'ací no res. El món culinari de Hong Kong serà meu per fi. I després, a la Lliga del General del Sabor, conquistarem el món sencer. Si hi ha res que vulguis objectar... Endavant, dis-ho! I així va arribar el dia de l'enfrontament. Què és això? Hu Feng. Yoichi! Yoichi! Hu Feng! Yoichi! Hu Feng! Hu Feng! Perdona que t'haig fet esperar. Bé, estava segur que tornaries a temps, Hu Feng. Qui és això, home? I això? Escolta, amb això el teu plat de llum pot convertir-se en realitat. Caram, moltes gràcies. Vencerem. Entre els dos, vencerem. Què passa? Per el que sembla, han unit les seues forces. Junts seran capaços de fer front a qualsevol cosa. Rei del Gust. Hem rebut este missatge per a vostè. Tinga. Oh, val més que el llitja ara mateix. Què? No, això no pot ser. No és possible. Però què significa això? És un imprevist. Però què passa, Rei del Gust? Ho lamento de tot cor, però hauré de tornar al Japó immediatament. No he de patir pel que està a punt de passar ací. Dóna els records i ànima als xicots. Ho faré. Ho lamento molt, xicots. Perdoneu que vos abandone ara. De tota manera, Hu Feng, i tu també, Yoichi, heu de vèncer avui, coste el que coste. Digueu-me una cosa, això són els 36 pavellons? Tot això és impressionant, Yoichi. Atenció! Es presenta el sume sacerdot. Això deu ser un home molt important. Per descomptat. Ell és l'home que porta sobre les espatlles el pes de l'esperit del temple. Yoichi Ayoshi, digues, estàs preparat? Molt bé. En eixe cas començarem l'explicació de l'enfrontament. D'acord amb les normes del temple, has de començar pel primer pavelló i creuar-los fins que arribes al 36è. Allí prepararàs les postres. Si aconseguixes superar totes les proves fins al final, guanyaràs el dret de participar en la batalla de sabors contra el monjo Camon. T'has espantat?
Ai, xicot descarat, no em digues que creies que seria tan senzill enfrontar-te a mi. Què t'havies pensat? Ai! Esta llum és la meua ànima. El meu esperit brilla igual que el meu ganivet perquè forma part d'ell. Escolta'm bé, no perdré perquè el destí del món culinari està en perill. Ja ho veuràs. Creuaré tots els pavellons. Molt bé, així es parla. Deixe la meua causa en les teues mans. Tinc, Yoichi. Per favor, posa't a. És la meua jaqueta. Moltes gràcies. Endavant! Guardians, comença el repte dels pavellons. Endavant! Primer pavelló. Este és el pavelló de l'ànima del ganivet. Para atenció! Estàs segur que el teu ganivet no plora? Deixa que les meues orelles l'escolten. Les teues orelles? Això mateix. Estigues alerta. Talla la col! Prou, res més. Vinga, pots continuar. Vol dir que... Eix és el camí que porta al següent pavelló. La dolcesa del teu ganivet ha aconseguit entendrir el meu cor a través del so que fa guantalla. Tens qualitats per a sotmetre't al repte dels 36 pavellons. D'esta manera, Mr. Ajiko va superar tots els reptes culinaris dels pavellons d'un en un, mentre seguia el camí que portava a la 36a prova. Allí podria preparar la gelatina d'ametlles. Vinga, puja ací. No et servirà de res, però puja ací de tota manera, xicot fanfarró. Al final no riuràs tant. Què dius? Ja n'hi ha prou, Camon. No permetré que continues humiliant l'honor del temple. Però què dius ara, xicot? Quina intenció portes, Però què fas ací? Zi Song Yang, el millor artesà de boles de les meravelles de tot Hong Kong. Ja ho entenc, és per a fer el plat, però este enfrontament és d'un contra un, dos rivals. Això va contra les normes. Silenci! Perquè això ho ha permès el sume sacerdot. I a més, el teu plat no l'has creat tu a soles, tampoc. Si és així, estic d'acord. Però diuen que aquest home només accepta encàrrecs especials. Això és veritat. No accepte qualsevol encàrrec. Però ahir va aparèixer este jove ple de fang per demanar-me que vinguera. M'ho va suplicar amb insistència i amb amabilitat. Que Hufeng va suplicar? Però si és molt orgullós. És impossible. Això no m'ho crec. Hufeng! La forta devoció d'este jove em va demostrar que Yoichi és molt important per a ell. Va despertar la meua inspiració. I per això faré una obra d'art a partir d'este meló. En eixe cas, jo també faré servir tots els mitjans de què dispose. No permetré que la meva gelatina d'ametlles es quedi arrere per un detall. És fantàstic. Ha format una flor amb la corfa del meló. No esperava menys de Camon. La seva tècnica és impecable. I té un secret. Meravelleu-vos. Vos presente la rara medusa blanca. Medusa blanca? Això mateix. És un animal molt estrany i és difícil de veure. És un dels ingredients més valorats en la cuina xinesa. Mireu, diners. Poder. Tot és possible per a la Lliga del General del Sabor.
Allò que és meu només. I el que és dels altres també és meu. Per això este temple acabarà en les meues mans. Jo ho impediré! He arribat al 36è pavelló! Yoichi! Ho ha aconseguit! Ha arribat! Què? Això no pot ser. No és possible que hagis travessat tots els pavellons. Corre, Yoichi! Vine ací! El teu plat ja està preparat! Moltes gràcies, Hufeng! Està tot preparat. Ara ja podem esperar el veredicte del sume sacerdot. Primer veureu el plat de Camon. Així el teniu. És preciosa! És una meravella. Les roses que ha format amb la corfa del meló semblen brotar de l'interior de les postres. I les flors de medusa blanca li donen una gran frescor. Esta és la llegendària gelatina de roses del mar. Quina meravella! És molt especial! Quin gust deu fer? El meló i les flors de bresquilla li donen un sabor afruitat. La textura és perfecta. I també ho és el tacte de la medusa blanca. Tot és correcte. És una impecable gelatina d'ametlles a les roses del mar. Senyor, això vol dir que la victòria és... Següent. Yoichi Ayoshi. Em deixes veure el teu plat? Vinga, endavant, jove. I tant! Què passa? Què ha fet? Camon? Esta batalla l'has perdut. Fixa't, mira eixes postres. Però què dieu? Si això no és res més que un meló tallat. Té raó, ni tan sols nos veuen les boletes de gelatina. Oh, Yoichi. Mireu, ja ix el sol. És perfecte. D'esta manera sí que tindrem el nostre pla de llum. Sí. Però què és? Quina preciositat! Esta llum que incidís contra la corfa del meló el transforma en un cos transparent. Les boletes de dins la reflecteixen amb una lluentor incomparable. Vaja, això deu ser el famós plat de llum. T'estemo. Bon profit a tots. No pot ser. Les meues postres no poden perdre de cap manera! Delicioses! Què és això? Porte 4.000 anys esperant un sabor igual que este. No puc quedar-me assegut. Això està deliciós. Sí, deliciós! Deliciós! No, no pot ser. Igual que la llegenda. ¡Una epifanía! ¡Oh! Cada boleta de gelatina porta el color i la fragància d'una flor diferent. Jo sóc una rosa. Jo sóc espigo. I jo violetes. I jo sóc Magnòlia. I quin sabor més frutal! És dolç i suau al mateix temps. Meravellós! Mireu-me, sóc un litxi farcit d'arròs. Mireu quina textura més curiosa. I en el xarop es nota la frescor i la fragància del suc del meló. Es desfà la boca. No havia tastat res igual. És una meravella.
el nivell més alt de les postres! L'enhorabona, són meravelloses, unes postres estupendes. La veritat és que si he pogut fer-les ha sigut gràcies a tu. Te ho agraïs molt, Hufeng. Mira, Yoichi, gràcies a tu, ara sé que tinc nous objectius per continuar endavant. La vida pot ser un somni sense fi, però he entès que no estem sols en el camí del sabor. Ben dit. Si puc crear plats com este en el món de la cuina és gràcies als rivals contra els que m'he enfrontat en les batalles. Estava boníssima! Això no és possible. La meva gelatina d'atmeles no pot perdre així, davant d'un vulgar principiant. Encara no ho has entès? No negue que la teua tècnica fora perfecta, tal i com mana la tradició, naturalment. Com mana la tradició? Tot i així, hi ha una cosa que desafia la tradició. Es tracta d'això. La gelatina de color marró. Què és això? Te ho explicaré. Esta gelatina porta una miqueta de puré de castanyes. La seva fragància fa que es realce la dolçor de les postres. Què vol dir? És que em faltava alguna cosa? Trobar allò que falta és l'autèntic objectiu de les receptes tradicionals. El sabor del menjar xinès és etern, no té fi. Els nostres avantpassats es van superar a si mateixos, dia rere dia, buscant un sabor perfecte. Però nosaltres no hem de dependre de les seues receptes. Hem d'avançar. Hem de continuar mirant cap al futur per tal de crear una nova història del sabor, continuar aplicant noves idees i enginy a la nostra cuina. Sí! Ara ja ho entenc. El que el sume sacerdot volia era transmetre'ns este missatge. Camon, vés-te'n del temple. Quedes expulsat. Com si m'importara no pertànyer a este temple. I una altra cosa, Yoichi Ayoshi. No et penses que m'has vençut. Quan tornes al Japó, trobaràs que el general del sabor ha començat a executar el seu gran pla. Moltes gràcies, de tot cor. Heu col·laborat amb passió perquè tots entenguen quin ha de ser l'autèntic esperit d'un cuiner. Amb el vostre esforç, heu fet un altre pas en els 4.000 anys d'història de la nostra cuina. I eixe xicotet pas endavant serà la font d'infinitat de nous plats.の数々の思いを抱いて俺は日本に帰ってきた。高まる胸の情熱を一刻も早く味王のじいさんに伝えるために味王ビルへと走った。ところがそこで俺は信じられないものを見た。次回ミスター味っ子、香港よさらば味王ビルを守り抜け。おいしいよ。Els gargots de la paret queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol, no està ningú mai sol, no cal que evites